ens hem allargat una mica amb l'altra taula ara. També és la meva opinió, no sé si els altres organitzadors estaran d'acord, però crec que podríem intentar allargar una mica aquesta taula. Seran molt interessants les intervencions, potser acurtar una mica el dinar i que ens puguin explicar i que vosaltres podeu preguntar tot el que vulgueu. Llavors, crec que l'estructura d'aquesta taula l'hem de canviar una mica perquè hi ha conceptes que potser no coneixeu o us agradaria aprofundir molt més. Llavors, comencem amb la pregunta de què és el crowdlending? Com es realitza una inversió en una plataforma de crowdlending? Sí, aquesta paraulota, jo dic paraulota perquè tendim a utilitzar paraules angleses, no? A l'estat espanyol ja tenim una altra paraula per substituir el crowdlending, que tampoc és molt maca, però és finançament participatiu. Aleshores, la nova regulació ha posat aquest nom, plataformes de financiació participativa, i el que és bàsicament és plataformes d'internet que el que han fet és desintermediar el sector dels préstecs bancaris, no? Que es diu Ràpid, i el que es permet és que inversors particulars, tots nosaltres, institucionals, family offices, poden fer préstecs directes a petites i mitjanes empreses, i tot això es fa a través d'una plataforma de forma molt automatitzada. I fixeu-vos, doncs un préstec de 100.000 euros a una petita i mitjana empresa que necessita comprar una maquinària, doncs ara pot ser finançat amb 400 inversors, des de petits inversors que volen posar 100 euros a grans patrimonis que posen 20.000 euros per préstec, per exemple, no? Aleshores, tot automatitzat, tot online, tot tant per l'empresa com per l'inversor, i una mica el que busca aquest model, igual que va passar amb la música i que ha passat amb tants altres sectors des que ha arribat internet, és això, fer el que ha fet sempre tradicionalment la banca, que és donar préstecs a pimes, fer-ho d'una manera més eficient, amb molts menys costos d'estructura, no? Nosaltres, totes les plataformes de crowdlending tenen una oficina central i serveixen a totes les pimes, en el nostre cas de l'estat espanyol, sense sucursals bancàries. Imagina't l'estalvi en costos. Tot això on repercuteix? En millors condicions pels dos clients, empreses i inversors, no? I una mica per realment que puguis explicar què és Arboribus. És a dir, vosaltres, tant els tres, esteu a la taula d'inversors, però podríeu estar també a la taula dels emprenedors. Com se't va acudir? Quina ha sigut l'evolució? Què és Arboribus? No, sí, interessant. Al final, Arboribus al final el vam muntar perquè vam veure que aquest model ja estava funcionant. Jo trec tot el glamour, no ens vam inventar la idea. La idea va néixer gràcies a que va néixer internet i va néixer ara fa 11 anys ja a Anglaterra, la primera plataforma del món, i el que vam veure és aquesta oportunitat. Els dos socis fundadors havíem treballat 10 anys abans com a consultors, ajudant a fer créixer empreses, sempre en el sector empresarial, i vam veure que una de les grans dificultats és aconseguir finançament, no? Realment és el mercat de canalització de l'estalvi i de la inversió a l'economia productiva és un mercat que no ha evolucionat pràcticament en els últims centenars d'anys, no? Se segueix fent molt semblant a com es feia a la mitjana pràcticament, no? Aleshores vam veure que es podia millorar moltíssim, no? I efectivament vam veure que estava funcionant a l'estranger i que es podia fer estandarditzant processos d'una forma molt senzilla. Al final, una part molt important del pressupost de les plataformes de crowdlending el dediquem a innovació, efectivament, però moltes de les innovacions no només són tecnològiques, picant codi amb eines interessants, que també hi és, però moltes de les innovacions són tan senzilles com no anar a notari. Al·lucinen els empresaris quan els diem que dediquen 10 minuts de la seva vida quan fem l'anàlisi de solvència de les empreses que ens demanen finançament. Com a molt els fem un truc, mai visitem a les empreses físicament. Quan acceptem el préstec els enviem un PDF, que és la pòlissa, la firmen en firma electrònica, si no ho saben fer tenim un software perquè ho facin, i li transferim els diners. No s'ho creuen els empresaris, que no he d'anar a notari? Manel, passa a firmar, tot el que estan acostumats a escoltar les petites i mitjanes empreses. Tot això ho trenques amb una innovació en un procés ben senzill, no? Que acabarà fent la banca. De fet, em consta que alguns bancs comencen a no anar a notari amb algunes pòlisses, no? I aquesta tonteria és un 1% en la talla del cost del finançament d'una petita i mitjana empresa, no? Aleshores, veient que amb innovacions molt senzilles pots millorar un sistema que no ha evolucionat molt els últims anys, no? Llavors, tu has fet la menció de com està, que és una cosa que és a nivell internacional, doncs va néixer als Estats Units i ha anat arribant a tot el món.
com està el crowdlending als Estats Units i com està, en aquest cas, a Espanya? I també quina relació us ha tingut amb vosaltres, com us ha afectat amb la fundació, amb la creació d'Arboribus? Bona pregunta, perquè al final així podeu veure una mica cap on va aquest model, no? Que el discurs que jo he fet ara és com, ostres, estem traient quota de mercat a la banca, volem saltar-nos al banc, i no és tan així. El model està evolucionant irremediablement cap a convenis de col·laboració amb gran banca. Jo crec que al final el crowdlending té un paper de fer que el sistema econòmic i empresarial millori. I també se n'aprofita la banca al final, perquè acabes veient-ho amb casos pràctics d'acords de col·laboració amb grans bancs i plataformes de crowdlending, no? Van començar les plataformes on només petits inversors, el que diu el retail, prestaven diners a les empreses. Després es van incorporar, quan ja hi havia una mica de track record, grans patrimonis, family offices. Després ja s'han creat fons d'inversió. N'hi ha un a Luxemburg, i per això pot ser interessant parlar d'aquests temes, quin paper pot tenir Andorra a l'aprofitar aquestes tecnologies, aquestes noves startups. Però ja existeixen fons d'inversió on per grans patrimonis entren, i aquests fons d'inversió només inverteixen en préstecs originats per plataformes de crowdlending, obtenint rendibilitats molt per sobre del que avui pots obtenir amb la renta fixa convencional, no? I l'últim pas, que ja ho han fet als Estats Units, l'últim any, les primeres titularitzacions, empaquetant préstecs d'empreses. Cap on va el model? Doncs que un inversor d'Andorra, de Brasil, de Rússia, podrà fer un préstec directe a una pime de qualsevol altre lloc del món i obtenir un rendiment per a aquest pime de forma automàtica, inclús, no? Realment es convertirà en una espècie de commodity, no? A Espanya en quin estat estem? Les plataformes, que n'hi ha unes quantes, doncs estem en la fase que comencen a participar family offices, encara no hi ha un fons d'inversió, però acabarà arribant, no? I això pot ser superinteressant perquè Andorra pot realment aprofitar aquest boom de les fintech, no? Aquesta una altra paraulota. Les fintech són totes aquestes startups que estan naixent bàsicament tots els sectors en què la banca està, menys en la captació de dipòsits, que això per llei ho ha de fer i només ho pot fer el banc. La resta, divises, mils altres sectors s'estan desintermediant amb les startups. Totes aquestes startups al final és tecnologia financera i Andorra pot aprofitar, jo crec, claríssimament aquest boom de startups i atraure talent i atraure moltes coses, no, en aquest sentit. Perfecte, moltes gràcies, Josep. Després aprofundirem, i crec que serà per preguntes del públic també, amb com està Andorra, no? És a dir, com amb tots aquests, i tu que a més fa temps que t'estem dient Andorra, com ho veus, quins reptes creus que tenim i com podríem atraure aquestes formes alternatives de finançament que creiem que són positives per poder crear riquesa, crear empreses i al final han de tindre atractius pel país. Llavors, David Detbesé, CEO i fundador d'Alquimia Capital, benvingut. La pregunta també és similar, l'estructura, en el sentit de primer contextualitzar què és una family office. A vegades ho sentim tant però realment no sabem quins serveis s'ofereixen. Què és realment una family office? Gràcies, Oriol. Jo el que et diria és que he preparat una presentació, per tant, si em deixes, trenco els esquemes, me'n vaig cap allà, poso la presentació i ho explico. Intentaré ser el més curt possible. Bueno, molt ràpidament, intentaré realment no ocupar més dels 10 minuts que ens dona l'Oriol. Començo dient-vos que jo he estat 20 anys en el sector financer i que després de 20 anys vaig decidir muntar-me pel meu compte, per tant ser emprenedor. Hem creat un assessor financer independent que es diu Alquimia Capital i a la vegada el que fem és donar consell a famílies i a clients individuals sobre bastantes coses, però bàsicament el seu capital, el seu patrimoni, després el seu patrimoni immobiliari o el seu patrimoni empresarial. A l'empresa disposem d'un equip de professionals que tenen experiència bàsicament en banca privada però també en gestió d'actius i el que fem és intentar ajudar a totes les famílies que ens ho demanin. L'empresa va rebre l'ok de l'INAF fa uns mesos, per tant fins aquí la presentació. El títol d'aquesta taula és
com finanço el meu projecte inversor? És a dir, qui són els inversors dels projectes emprenedors? I bàsicament el que es deu preguntar cada vegada que algú té un projecte com els tres senyors que han vist, els dos senyors i una senyora que han vist fa un momentet, és com ho faig? És a dir, tinc una bona idea, tinc un projecte, però on me'n vaig? El més obvi és començar per una entitat financera. I malgrat ser el més obvi, no és el més fàcil. Les entitats financeres, i jo he passat 20 anys, tenen uns processos de control de risc que solen ser una barrera per poder ajudar algú que no té res més que el seu projecte i la seva idea. És a dir, que les entitats financeres, moltes vegades, si no tens una garantia que et permeti d'alguna forma aportar alguna més que el teu simple projecte, ho tindràs molt difícil. Contestaría tu pregunta haciendo una distinción clara entre el sector tecnológico, es decir, las startups del sector tecnológico, típicamente una app o alguna cosa que tenga que ver con tecnología, y el resto de sectores. Es decir, puedo estar de acuerdo en que puede haber, pero no es mi sector, no lo conozco, un cierto efecto de moda en el sector de la startup tecnológica, porque ha generado tanta riqueza en los últimos 15 años que evidentemente llama a mucha gente a intentarlo, ¿no? Lo cual también es bueno. En los otros sectores no hay ningún efecto de moda y yo diría que es el contrario. Cuesta mucho hoy en día que el business angel del que estábamos hablando hace un momento se decante por algo que no sea puramente tecnológico, por algo que sea turismo, se ha hablado antes, o por algo que sea, no lo sé, tecnología, industria o consumo. Cuesta mucho. Y respecto a la segunda parte de tu pregunta, que era sobre el análisis, yo diría que el análisis es fundamental y diría también que todo el mundo lo hace según su mejor criterio y su profesionalidad probablemente, pero aparte del análisis vuelvo a insistir en el feeling, en la química, en lo que te transmite el emprendedor. ¿Y por qué digo esto? Porque muchas veces estás delante de un proyecto. Entonces, un proyecto, lo decía esta mañana alguien en la mesa, pues puede empezar con humo. Decía, es que era humo. Sí, pero vosotros habéis visto la pasión con la que hablaba de su proyecto. Es imposible que no les vaya bien, ¿no? Entonces, cuando tú te encuentras delante de alguien que tiene un proyecto y que tiene esa energía que habéis visto, la de los tres que estaban aquí, es un plus que te ayuda a que el análisis, que tiene que ser riguroso y profesional, te diga, ok, vamos allá. Y en mi experiencia, para nada moda, he percibido, ¿no? Nosotros hemos hecho 3 rondas de inversión, ahora estamos cerrando la semana que viene la 4ª, con un montón de business angels, algunos más profesionales que otros, muchos del sector financiero, somos una startup financiera, y todos y cada uno de ellos se lo han mirado con una lupa muy potente, ¿no? Entonces, no he percibido la moda, ¿no? Si hay algún inversor que invierte por modas, dejará de hacerlo muy pronto, porque perderá su dinero, ¿no? Y eso puede ser que sea eso, ¿no? Ostras, han cerrado 4 startups en las que invertir, pues bueno, acabará dejando de invertir, está claro. Hola. Jo he tingut la sort de tenir experiències en diversos països amb els sistemes bancaris. Amèrica, Gran Bretanya, Dinamarca, Unió Soviètica, i quan vaig arribar a Espanya en 1997 era una realitat virtual. El concepte del banc a Espanya era una cosa que, joder, què és? Okay? M'agradaria demanar, perquè jo parlo molt de la cultura, la influència de fora i els punts forts de l'exterior que podem incorporar aquí. M'agradaria demanar al Josep i Josep, que em sembla que han demostrat més experiència, què són els punts culturals més importants de, per exemple, Amèrica o Gran Bretanya, del sistema de finançament d'empreses que podríem incorporar aquí en Andorra. A veure, jo crec que el model anglosaxó té coses increïbles i estan arribant, vulguis o no vulguis, al sud d'Europa. És que és quasi un tsunami, arriben perquè arriben. I la primera part que comentava de l'inversor, no? La persona del carrer a Anglaterra està molt més acostumada a invertir en borsa. Jo vaig estudiar dret i empresarials i en 7 anys a la universitat no vaig rebre una sola classe de la borsa, no sabia el que era realment quan vaig acabar. Aleshores, tinc companys a Anglaterra, tenim accionistes a Anglaterra i és molt diferent, no? Allà una persona amb 15-20 anys ja s'està pensant la jubilació, comença a fer plans d'estalvi, no? I que em dono compte als 35, ostres, que a mi em diuen que ja no tindré jubilació, no? Llavors, el canvi cultural està arribant per força, no? I l'estem veient a Arboribus.
que nosaltres tenim 100 i pico inversors nous registrats cada mes i molts venen de forma espontània, no gastem ni un duro en màrqueting i publicitat, I com és que arriba? Ja està havent un canvi de mentalitat, jo crec, com et deia, perquè ja ni els dipòsits estan segurs, no? I en les empreses igual, no? L'empresa anglesa, americana, està molt més acostumada a buscar-se la vida, a buscar alternatives, perquè també hi són, no? El que deia dels inversors. Llavors això també està arribant aquí. La PIMA tradicional, que està en un polígon a Barberà del Vallès, que ha treballat tota la vida amb l'oficina del Popular amb el Manel, i ja s'ha donat compte que aquell Manel ja no és un amic. Cuidado. Aquell Manel ja me l'han canviat d'oficina, ara es diu Antonio, no sap qui soc, i el Popular l'absorbirà la caixa, ojo amb això. S'està trobant una sèrie de coses molt ràpidament, a més, molt ràpidament, i ja s'han donat compte que ha d'obrir la ment. I truquem a empresaris que no han treballat mai fora del sistema bancari i des de la nostra oficina a Barcelona, que no està oberta al públic, a més, escolta, Antonio, director financer, vol una alternativa no bancària de finançament, no anem a notari, costos més econòmics, com és això? I qui t'ho finançarà? 375 inversors que ni coneixeràs perquè tot és automàtic a través d'una web. Com? Vinga, provem-ho. Això que està començant a canviar, jo crec que anem cap allà. Sí. Jo penso que la cultura inversora en aquests països que comentaves, Regne Unit, Estats Units és així, és molt més basada al risc, molt més dinàmica, i jo que també provint de la part inversora prèviament, havia treballat en una gestora de fons, recordo no recordo exactament qui m'ho va dir, però es comentava una baixada de borsa aquí a Espanya, un inversor pot ser que baixi en un dia un 3%, és com tenir un càncer, vale? Hòstia, baixa't un 3%, i als Estats Units es mira com un constipat. Val? Vull dir amb això que el fet de tenir aquest tipus d'inversions molt més arriscades està molt més assumit per la persona, per l'inversor, i allò el que proporciona és que al cap d'uns anys la persona pugui disposar probablement d'un capital superior a el que passa aquí a Espanya, que es van demorant les coses, es van deixant, i la persona arriba als 65 anys i diu, és que no estalvia res, o començo a invertir ara, començo a invertir quan tinc 65 anys, doncs no. Llavors, penso que sí que s'està veient que l'inversor ha d'assumir aquest risc i s'està portant d'aquesta cultura més anglosaxona, aquest assumir més risc. I dintre del risc trobarem crowdlending, trobarem diversos actius, entre els quals, per exemple, seria el venture capital. Només per acabar aquell comentari, mentre arriba el micròfon, la part jurídica és molt important també, no? La part jurídica a Anglaterra és brutal, en el nostre sector, no? Tenen la millor llei de crowdlending del món, no? És super pro business. A Irlanda em sembla que pots constituir una SL en 2 hores, no? No sé quan triga Andorra, a Espanya pots trigar un mes. Crec que això és bàsic, la part jurídica, la infraestructura i la seguretat jurídica, importantíssim per crear negoci, i això jo crec que el sistema anglosaxó també ens podem emmirallar. A mi m'agradaria que expliquessis com us ho feu per convèncer aquest diner més conservador, aquests patrimonis familiars, de que aquests projectes dessonats, entre cometes, o aquests projectes superinnovadors, però al final són una opció d'inversió, no, per ells? Bueno, per mi una mica el mateix que havia parlat abans, no? Jo quan treballava en aquella gestora de fons, quan parlàvem amb un inversor li explicava la diferència entre els diferents tipus d'actius, no? Tu tens, per exemple, després 3 conceptes: rendibilitat, liquiditat i seguretat. Si vols rendibilitat i vols seguretat i vols liquiditat, digue'm quin producte és, no? Que compleixi aquests 3 requisits, perquè jo invertiré demà mateix, no? Has de prioritzar algunes coses i deixar de banda una mica les altres, no? Si vols més rendibilitat, probablement la seguretat sigui més baixa. I és al final el que jo, quan em reuneixo amb algun inversor, intento explicar, no? És a dir, torno a dir, no? Avui dia l'inversor se n'ha adonat que la seva inversió tradicional al dipòsit s'ha acabat, els 4-5% ja de moment no tornaran, l'Euribor en negatiu, veu que sí, pot invertir en borsa i és un actiu interessant, però jo li explico, tu tindràs un actiu diferent, que és l'invertir en aquest tipus d'empreses, amb uns pros i uns contres. Amb els pros, que
evidentment la rendibilitat esperada de inversió ha de ser molt superior al que seria un altre tipus d'actiu, però amb la contra de que evidentment la seguretat és més minsa, no? És menys elevada. Però a la vegada li faig entendre del que intentava fer veure abans, no? De que per nosaltres l'invertir en un projecte com el nostre ha de donar el fet de que l'inversor pensi que està invertint en innovació, no? Amb el que probablement sigui el futur, no? Evidentment nosaltres podem fallar amb els projectes en la selecció de projectes. Nosaltres mateixos, per exemple, hem invertit en vosaltres. Esperem que vagi bé, segur que sí, però l'estadística ja diu, no? De que una gran part de les inversions en startups falla, i la idea és que de les 2 o 3 que tu aconsegueixis encertar d'una bona manera, pues, al final en còmput general et doni una rendibilitat atractiva. Bàsicament per mi, per no enrotllar-me més, és això, és explicar-li que és un altre tipus d'actiu, que no ha de fer por, no? El fet de ficar una petita, això sí, una petita part de la seva cartera en un projecte com el nostre i explicar-li que evidentment nosaltres disposem d'un equip, no? de professionals que són experts dintre dels seus àmbits i que intentarem estar el més proper possible a les inversions. Aviam, jo el que et diria és que, contestant a la teva pregunta, la regla número 1 per convèncer algú és, el Josep parlava de pros i contres, és no mencionar els contres. Aquesta és l'òbvia. No, ara sent seriosos. Jo crec que la regla número 1 és la diversificació i la proporció. És a dir, si algú té un gran patrimoni i s'enamora d'un projecte, doncs al final hi ha una part d'enamorament, de saber detectar la passió que hi ha dintre d'aquell projecte, i després hi ha una part de proporció. És a dir, d'acord, aquest és un projecte que pot ser fantàstic, quina part dels teus actius líquids li pots dedicar a aquest projecte que no et faci patir, perquè una cosa que està clara és que hi ha més risc que en el resto de projectes, i l'altra que també està clara és que no hi ha liquiditat. És a dir, serà molt difícil sortir d'aquell projecte a no ser que algú vingui i el compri i allò et doni una finestra de liquiditat o alguna altra cosa. I la segona cosa que per nosaltres és important en el nostre cas concret és el ser coinversors. És a dir, quan nosaltres anem a veure els nostres clients i hem analitzat un projecte i aquell projecte passa els filtres de, diria, qualitat i de números i de passió i de tot allò que hem estat comentant durant una estona, la primera decisió que nosaltres hem de prendre, parlo dels meus socis i jo, de la meva sòcia que està davant teu i jo, és si nosaltres hi invertim personalment, encara que sigui a la nostra proporció. Perquè si no ho fem, no podem anar a veure els nostres clients a dir-los que ells ho facin. I per tant, per mi, aquesta és una cosa fonamental. És a dir, ens ho hem de creure tant que nosaltres estem disposats a perdre-hi els nostres diners. I en aquest cas, i després d'haver fet un anàlisi rigorós i després de tot l'altre, crec que ens dona dret d'anar a veure els nostres clients i dir-los, escolta, jo ho faria amb la proporció adequada.